tots per venir. Esperem que us agradi. I la rateta tota
Caram deixar de ballar i el gat li fica la rateta. Rateta, rateta, comenta boniqueta, ara et voldria menjar. I dit això, la rateta comença a córrer per fugir del gat. Espera'm, rateta! I encara avui els gats persegueixen a les ratetes i compte apuntat, aquesta història s'ha acabat. ¡Bravo!